back, blow a kiss with my cherry lip gloss. Got the fit, got the drip, got the haters picked up. Este dissabte, Canal T et porta per primera vegada l'Unicorn Sprite Ebre en directe des de Roquetes, a partir de les 6:45 de la tarda. Slay my enemies, repel these wannabes, protect my energy, my cherry lip. Gaudeix de la quarta edició de la Festa de la Diversitat de les Terres de l'Ebre, amb un programa presentat per Lluïsa Bertomeu, on podrem veure la rua de carrosses, la cursa de talons i molt més. Tot plegat de la mà dels mestres de cerimònia, Brigitte Lamour i l'Oriol Maurici. Unicorn Sprite Ebre, en directe, dissabte a partir de les 6:45 de la tarda a Canal T. Do you like how it tastes?